El 23 d'abril Catalunya celebra la festivitat del seu patró, Sant Jordi. És, a més, el dia de la rosa i del llibre. Els catalans obsequien amb roses les persones estimades i es compren i regalen llibres. Com s'han ajuntat, doncs, aquests tres elements, el patró, la rosa i el llibre? Comencem pel patró. En tenim molt poques dades històriques. Ja a finals del segle IV era molt popular a l'Orient un sant de nom Jordi que havia estat martiritzat a Palestina durant la persecució de l'emperador Dioclecià. La llegenda més difosa és la del drac i la donzella. En un llac, prop de la ciutat de Silena, que es trobava a Líbia, hi vivia un drac terrible que podia caminar, nedar i volar. Aquell monstre era molt ferotge i anava per tota la comarca devorant la gent. Perquè no fes tant de mal, els habitants de la ciutat cada dia triaven una noia per sorteig i la portaven al drac perquè se la mengés. Un dia va sortir escollida la filla del rei, que era molt bonica. Quan el seu pare ho va saber, es va posar molt trist, però no hi va haver res a fer. I la princesa se'n va anar tota sola cap a la cova del drac. Llavors va passar per allí Sant Jordi i la noia li va explicar tot i li deia que fugís. Però Sant Jordi, que era molt valent, va atacar el monstre. Hi va haver una lluita molt grossa i al final Sant Jordi va matar el drac. Aleshores, el poble de Silena va fer una gran festa per celebrar-ho. I després tots es van convertir al cristianisme. Sant Jordi, d'origen capadoci, arriba de la mà dels cavallers creuats, però té un origen pagès. Georgios vol dir pagès, precisament. I arrela a Occident per la gran tradició que hi ha de dracs i de lluites amb el drac. El drac no és un element negatiu, però el cristianisme el configura com a negatiu. A Catalunya tenim dracs vençuts tant per la gent del poble, per la gent amb un gran enginy, per condemnats a mort, per sants barons, com Sant Mer, o bé també per cavallers. La imaginació del poble traslladà la llegenda de la mort del drac i de l'alliberament de la filla del rei a la vila de Montblanc. Des de fa uns anys, la faula es representa davant les muralles de la població la nit de Sant Jordi. Amb l'abolició dels drets de Catalunya portada a terme per Felip V, després del 1714, la festa del patró decaigué i desaparegué gairebé del tot. Al segle XIX, la Renaixença catalana donà un nou impuls a la celebració de Sant Jordi i la convertia en una festa autènticament popular. A més, el combat de Sant Jordi contra el drac esdevé el símbol de la lluita de Catalunya per la seva llibertat. Des d'aleshores, la imatge de Sant Jordi envaeix tots els camps de l'art modernista. En erigir-se al Palau de la Música, el sant ocupa un lloc destacat a la façana, conduint els símbols de totes les forces del país. Molts
Els artistes el prenen com a tema de les seves obres i Puig i Cadafalch el fa aparèixer en un lloc o altre dels seus edificis. La Casa Batlló de Gaudí representa el drac. Envoltat dels ossos de les seves víctimes, i travessat per la llança de Sant Jordi en forma de torratxa. Segons la tradició, la sang del drac es va convertir en roses vermelles. En el segle XIV, la rosa ja tenia un gran protagonisme en la festa que la Generalitat celebrava el Dia del Sant. Al palau s'engalanava amb flors. Al matí se celebrava un solemne ofici a la capella del Sant, al qual assistien els tres braços de les corts, el militar, l'eclesiàstic i el popular. Acabada la missa, els nobles amb les seves millors armes anaven al Born i allí es batien en justes i torneigs. Els vencedors eren obsequiats per les dames amb rams de roses. De retorn a la Generalitat, els cavallers ofrenaven part de les roses a Sant Jordi i una altra part a les donzelles i autoritats. A partir del segle XV es comença a celebrar al pati de la Generalitat un mercat de roses, que encara era ben viu al segle XIX. Aquest mercat era conegut com a Fira dels Enamorats, ja que hi solien anar promesos i casats de nou, i els homes oferien flors a les seves companyes. Al segle XX es generalitza el costum de regalar una rosa a la persona estimada. Primer, les parades de roses s'escampen des del Palau de la Generalitat a tota la ciutat. I després, per tot el Principat. A Catalunya, Sant Jordi és el patró dels enamorats. L'obsequi de la rosa no és tan sols un símbol d'enamorament, sinó d'amistat, d'amor filial, d'agermanament. A la Fira de Roses s'hi va afegir la Fira del Llibre, que té l'origen a Anglaterra, ja que es celebrava allí per commemorar la mort de William Shakespeare, que es produïa el dia de Sant Jordi. En plena dictadura de Primo de Rivera, aquesta fira es va importar a tot l'estat espanyol, lligada amb la mort de Cervantes, que també fou el 23 d'abril. El 1926 se celebrà per primera vegada a Barcelona la Fira del Llibre. Malgrat l'aire estatal que tingué d'entrada a la Fira del Llibre, fou absorbida ben aviat per la Diada de Sant Jordi i s'integrà com un dels components fonamentals. El costum de comprar llibres i regalar-ne el dia de Sant Jordi arrelà fortament a la ciutat i després arreu de Catalunya. Els carrers s'omplen de parades de llibres visitades per nombrosíssim públic. Des de sempre, molts escriptors són als estants per dedicar les seves obres i es llancen al mercat moltes novetats. El volum de vendes, aquest dia amb un 10% de descompte, puja en progressió geomètrica respecte a la resta de l'any. El llibre esdevé un company idoni de la rosa per regalar a la persona estimada. Paral·lelament, es fan actes culturals de tota mena, com recitals, conferències, presentacions de llibres, activitats complementàries a les escoles. El camí fa pujar
Entre els actes lúdics cal destacar els macroconcerts al Palau Sant Jordi. Així mateix, des de fa uns quants anys, la imaginació de forners i pastissers ha creat diversos productes per donar també una dimensió culinària a la diada. Catalunya ha volgut exportar arreu del món la seva festa del llibre i de la rosa. Per això, el govern i els editors de Catalunya han iniciat a partir de 1994 un seguit de campanyes per fer conèixer la festa internacionalment. Així doncs, s'han tramès llibres, milers de roses i gran nombre de material divulgatiu a polítics i editors estrangers i se'ls ha convidat a venir a Catalunya per tal que visquin directament la diada. Els resultats han estat encoratjadors. El 1995, la UNESCO va declarar la festa de Sant Jordi Dia Mundial del Llibre i dels Drets d'Autor. A partir de l'any 1995, quan la UNESCO va declarar el Dia de Sant Jordi com a Dia Mundial del Llibre, la Generalitat va impulsar que diversos països celebressin, s'assumessin aquesta festa del llibre. I així s'ha aconseguit en casos com el Regne Unit, com Alemanya, com Argentina, com Quebec i tants d'altres. Però per garantir que aquesta festa tingués una forma estable d'organitzar-se al llarg dels anys, calia crear una forma organitzativa mundial i així es va decidir conjuntament amb la Unió Internacional d'Editors, amb la UNESCO i la Generalitat, doncs, de constituir amb seu a Ginebra la Fundació Dia Mundial del Llibre. Aquesta fundació s'ocupa d'estendre i de difondre aquesta tradició que Catalunya ha portat a tot el món i a fer-ne una gran festa de la cultura. És fàcil, doncs, que molts països s'identifiquin amb la nostra festa peculiar. Sant Jordi és una celebració patriòtica, d'amor i de cultura. Tres vessants que es complementen perfectament. L'amor i la cultura són dos pilars fonamentals per la pervivència d'un país.